Sí, jo fonamentalment vaig estudiar advocat. Per què vaig estudiar advocat? Vaig estudiar advocat per dues o tres coses. Per una d'elles, primer, per aprendre a llegir, que és molt important. Després, per aprendre a escriure. I després, sobretot, per aprendre a parlar, és a dir, a comunicar. Més que potser amb la correcció de posar la pauta quan convé, sinó amb la intencionalitat que tenen les paraules, quan les dius o quan no les dius. I això m'ha servit a la carrera. Llavors, la pots aplicar al que sigui. I és una... És una carrera, totes les carreres són, perquè les carreres no són més que un mètode, estudiar un mètode. I llavors tu quan tens aquest mètode el pots aplicar a qual cosa que facis a la vida. Estupendo. Menys amb una cosa, amb la mort. El xató és una amanida, com molt bé s'han dit per aquí, he sentit una veu que ho deia, és una amanida que té, o sigui, que és una amanida molt mediterrània, perquè reuneix verd, o sigui, hi ha el verd, hi ha verdura, hi ha una mica de peix, hi ha una miqueta de fruitxec, hi ha oli, hi ha vinagre, i llavors, clar, no passis de sal o el que sigui. Però bàsicament és una amanida, on hi ha una salsa que l'amaneix. És un programa que es diu Tàpies Variades, que és un programa de cuina, gastronomia, música i parlar, i fa 14 anys que el fem. Molt bé. Fem els dissabtes de 9 a 10 i ara els diumenges també de 9 a 10. I aleshores és un programa bàsicament de comunicació, perquè no és un programa de preguntes. No hi ha suggeriment, no hi ha consultori, perdó, hi ha suggeriments. És a dir, agafem un producte, agafem les ametlles, no? Ja que ha sortit el xató. Sí. Agafem les ametlles, sobre aquesta ametlla convidem un cuiner professional, pot ser doncs, des del Santi Santa Maria, que és veí d'aquí, fins a la Ruscalleda o qui sigui, o un altre, no sé, aquests. Llavors aquesta gent, doncs, diuen la seva. Jo amb aquesta ametlla faria aquest plat. Llavors la gent truca i diu, home, doncs jo faria aquest. Doncs jo faria l'altre, jo suggereixo que es tregui això. I llavors és un intercanvi, però de creativitat, de coses que tu fas. No, pregunta jo, escolti, vostè què hi posaria? No, no, què hi posaria jo? I llavors ho expresso, és això. Perquè la cuina també és una d'altres dels vehicles que permeten la comunicació. La cuina té pocs propietaris, és a dir, tu ara em fas un recepte a mi, jo aquesta recepta me la quedo i tu quasi me la regales. No? És un acte de generositat. Hi ha pocs actes de generositat que no hi hagi res d'un interès. Però dintre de tot la cuina encara és això. Sobretot té una capacitat de convocar i després té una gran capacitat de comunicar. És a dir, convoca i comunica. Perquè tu a la taula, quan estàs assegut a la taula amb la gent, el que portis una miqueta de vi, que és molt mediterrà, i tastis aquelles delícies, et sents millor, et sents més feliç, et sents més agradable, no et sents agressiu, t'inhibeixes una mica i et llences una mica. Sí, té aquest sentit festiu, de convocar, és una mica de festa, festa del paladar, encara que sigui cada dia. He estat 10 anys, jo he estat 10 anys, Joan, fent de defensor de la ciutadania de Vilanova, vaig escollit per un ple unànimament, no vaig voler ser sortir de la segona o tercera votació, vaig sortir unànimament, he estat 10 anys fent exercint aquest càrrec, que és un càrrec de molt, però molt retributiu. No, no de diners, no. Retributiu d'experiències. No? Perquè, en definitiva, un defensor de la ciutadania no és res més que una persona que recull les queixes del ciutadà envers la conducta passiva o activa de l'Ajuntament. Per activa i per passiva. Perquè ha fet una cosa que potser no corresponia o no fa una cosa que li correspondria que fes. Llavors, el ciutadà, en lloc de té aquest vehicle, té aquest camí, té aquesta via, a través d'aquestes persones, que són els síndics, que són els defensors, que són una mica com mediadors. Sí, sí. Entre l'administració i el ciutadà. Jo diria una cosa, jo crec que hi ha moltes coses a la vida que tu no les penses fer, però t'hi trobes. I moltes en surten per casualitat, no? I estava en un local, que era un centre catòlic, no com això, que això és un teatre, no? Però d'aquella època dels centres parroquials i això, perquè no hi havia més coses per anar a fer, i ens agradava el teatre, i fèiem obres de teatre. I un bon dia, a l'acabar el teatre, un va portar una guitarra. I quan vam acabar de fer la representació, els mateixos actors ja, sense públic, un va començar a tocar la guitarra, l'altre també, i jo vaig dir, coi, això em faria gràcia, per què no me n'ensenyes? I aquest xicot em va ensenyar 4 o 5 acords. Va, i llavors sobre això vaig començar a fer cançons, i així va ser. Vull dir, no és que digués, seré artista, ui, no, t'ho trobes, no? A vegades veiem pintura també passa moltes coses a la vida, no? És com enamorar-te, no? És a dir, aquelles coses a la vida que dius, vull ser feliç, a vegades l'esforç que fas per ser feliç,
Potser no fa falta que ho siguis tant, potser et passa la felicitat inconscientment a vegades. Uh-huh. No cal que t'esforcis, ja vindrà. Però és una mica d'això. Jo de cançons de la vida tinc les cançons de les trompetes, que va ser del començament, i després la moto, evidentment. Sí, perquè són dues cançons emblemàtiques. Com ja dic al començament dels recitals, el Pere, la gorra i la moto. Això són els tres. La paraula Pere, i Pere, el Pere, la gorra i la moto. Però aquesta cançó la vaig fer perquè estàvem en un bar, que hi anàvem els que fèiem el teatre, i anàvem a fer cafès, i que si farem aquesta obra, que si farem aquesta altra. I a l'altra banda del bar hi havia una penya de motos. I nosaltres estàvem aquí, i a l'altra banda del bar, però érem amics, però cadascú... Sí, sí. I era l'hora dels cafès, després de dinar. I llavors aquests allà sortien. I aparcaven les motos davant del... Saps així, és en bateria? Però unes motos, llavors tot el dia el seu tema era aquest, que fa perla, que no fa perla, que sigui d'allò. De vegades s'aixecava un, doncs mira, i sortia amb la moto, i era un tomb i aparcava. Com no hi ha tanta moto aquí? I la moto i tu. Veus? Sí, sí, ja va.